Desitgem que es recuperi aviat. Exacte, això abans que res. L'Anton Benet, jo tinc una audició de coral, però portaré un auricular a l'orella. Perdó. Espero que la directora no s'enfadi si a mig concert crido gol. Aquesta és històrica. Anton Benet. Anton Benet, per l'amor de Déu. Ai, com En una coral. Sí, sí. Com d'entonarà aquesta coral. A veure, el món no s'atura. Ja, però que no porti l'auricular, Lluís. Escolta'm, que és una coral que ha d'estar escoltant. Tot sigui per RAC1, no? No sé si era Sabino... Sí, no escolten per nosaltres com si els volen portar tots els de la coral, però clar... No sé si el director estarà d'acord. L'any passat, en un concert, no sé quin grup a Barcelona, em sembla que ho vam explicar aquí, amb el gol d'Iniesta, la gent es va fotre a cridar com boja i els músics van haver de parar i es van enfadar, però després de bon rotllo, no? Però vull dir, imagina't, la gent està en un concert, no?, i canta el gol d'Iniesta. És a dir, hi ha un tio que està en un concert amb un auricular a l'orella escoltant el Barça. Vull dir, és d'en bojos, no? A veure, dissabte passat, a mi em perdonareu, dissabte passat... Tu tenies concert? Jo tenia concert aquí a Madrid. Sí. Mai me'n recordo del grup del teu fill, amb el Sunday Drivers, que ahir van tocar a Barcelona. I estàvem escoltant el partit. Estàvem escoltant el partit i sé d'un que estava tocant els teclats i que de cop i volta el molt capullo, perquè estàvem a Madrid, agafa una tovallola i la comença a moure. Déu-n'hi-do. O sigui que això que expliques... Com està la música, Martí? Com està la música, sí. Hi ha gent que, realment ens sorprèn.